Sí, comencem? Sí. Sona molt habitual això, però avui és també justificat que mai. Ens acompanyen la Vinyet Panyella, coneixem directora d'aquest museu durant molts anys i últimament també molt habitual de les activitats, últimament, i el que et queda, de les activitats que organitzem en aquest museu. És un plaer, com sempre, tenir-te aquí. I l'Ignasi Domènech, el cap de col·leccions del museu, que també fa poc el veiem inaugurar la flamant i magnífica exposició d'Artur Carbonell, també en una sala repleta, aquesta sala repleta aquell dia de la inauguració. I és que avui, com us deia, presentem aquest llibre, que és un llibre que jo crec que exemplifica molt aquest paper que Sitges ha exercit moltes vegades, els museus de Sitges han exercit tradicionalment de lideratge de projectes amb una dimensió de país, de l'art català. Estic parlant, evidentment, de la commemoració d'aquest 150è aniversari d'en Joaquim Sunyer, un pintor que, òbviament, transcendeix l'interès de Sitges i que fa un parell d'anys, potser, en una de les reunions de la xarxa de museus d'art, l'Ignasi ja va proposar a la xarxa de museus d'art de Catalunya que se celebrés, que hi havia aquesta cita, aquest esdeveniment a celebrar, i això va donar lloc a tota una sèrie d'actes. Per una banda, els museus de la xarxa de museus d'art durant un any vam posar en valor aquelles peces de Sunyer que estan repartides pels diferents museus catalans, però al marge també de la xarxa de museus d'art, la Generalitat també es va sumar a aquesta commemoració, fent possible el que tenim avui aquí, el seu suport per poder tenir, per poder editar aquest llibre que recull les ponències que es van celebrar, que es van fer en aquest seminari Sunyer. Jo no m'estendré gaire més, el que sí que volia és agrair a totes les persones que van participar i esmentar-les, perquè realment és un plaer aquest llibre està editat d'una manera magnífica i llegir, que està calentet, que l'acabem de rebre aquest matí, però llegir les seves ponències, les aportacions, a una figura de la qual pensaríem que s'ha explicat tot. I no és així, no ens l'hem acabat. En Joaquim Sunyer, la visió que realment ens descobreixen aquestes ponències van molt més enllà, la modernitat, el seu paper fonamental com a mestre d'una generació, del qual s'ha parlat molt, però aquest encaix entre la tradició, allò que representa el noucentisme de reivindicació d'aquesta tradició, però aquesta connexió amb Europa, jo penso que està molt bé amb la modernitat i a partir de tota una sèrie de ponències interessantíssimes. Jo volia fer esment, evidentment, l'article de la Vinyet Panyella, el paisatge de Sitges com a pretext constructiu, l'Eliseu Trench, les arts gràfiques, l'Ignasi Domènech i l'Anna Viadel amb el repàs a la col·lecció de dibuixos de la col·lecció nacional, la Mariona Seguranyes, que no ens ha pogut acompanyar avui, amb aquest posicionament d'en Joaquim Sunyer, amb els realismes d'entreguerres, i la Susana Portell, a partir d'aquest repàs a la crítica. Doncs ara sí que us deixo amb aquesta taula, que serà, intueixo, molt animada i interessantíssima, i un cop més donar les gràcies a les persones participants al seminari, als autors i autores i a totes les persones de l'equip que ha participat en l'edició d'aquest magnífic llibre. Gràcies. Jo l'havia segrestat. Gràcies. Té 4 coses. Dispara, tu. Doncs molt bona tarda, moltes gràcies, director que has fet, i moltes gràcies per acollir aquest acte, que és d'aquests actes, diguéssim, que van ser concebuts poc abans que arribessis i que t'ha agafat una programació que has tingut la voluntat de continuar, que jo crec que tant en el cas de l'Artur Carbonell com en el cas d'en Sunyer realment ha estat encertadíssim en el sentit que són dos artistes els quals no només a Sitges sinó també el país hi està en deute. No m'extendré sobre això, però sí que fa molt de goig tenir aquestes dues publicacions que han sortit en poc temps, perquè de sobte acompleixen un paper important en el context de la creació de coneixement i sobretot de la posada al dia d'aquests dos artistes envolts del segle XXI dins de la història cultural i de la història artística.
Tots dos tenen moltes lectures, com s'ha pogut veure i com també podreu veure en aquest llibre, però realment és un gran encert haver-hi pogut donar continuïtat. El llibre sorgeix d'una programació que es va fer als museus de Sitges, que ja ha comentat en Xema Romero, i que jo voldria puntualitzar perquè en el 150è aniversari del naixement del pintor Sunyer, gran pintor d'aquest país durant molts anys i model de pintors de moltes estètiques, i això potser després ho comentarem breument, va ser l'únic centre cultural, l'únic museu que hi va dedicar atenció. I per tant, això s'ha de dir, i a més s'ha de dir que es va fer molt ben fet. No només amb la publicació del simposi, que va ser tot un dia realment molt intens i molt divers de punts de vista, sinó també amb la programació que ara s'esmentava. El fet de tenir les actes del simposi publicades, evidentment, també situa el pintor Sunyer en una posició d'avantatge respecte de molts altres pintors que, de fet, encara no se'ls ha organitzat un simposi per posar la seva lectura al dia. És el primer simposi que es dedica al pintor Sunyer monogràficament. Això també ens hauria de fer pensar en el sistema artístic del país. Però en tot cas el que sí crec és que el fet d'haver-ho celebrat des d'aquests museus de Sitges situen aquests museus una vegada més al capdavant dels museus de Catalunya, i això ho dic com a espectadora gairebé, o sigui ara que ja no hi tinc res més a veure que com a espectadora i col·laboradora molt ocasional, però satisfà molt de poder-ho dir en aquest cas concret i també en el de l'Artur Carbonell, perquè ha sigut una feliç circumstància de tenir totes dues publicacions pràcticament alhora. La meva intervenció, després en comentarem més amb l'Ignasi, es tractava de donar un tom a tot el que era el seu tractament del paisatge. És a dir, Sunyer té diverses etapes i diverses estètiques, sobre les quals tampoc no m'estendré, però vull remarcar que ell comença a pintar Sitges amb els luministes i no fer qualsevol cosa, sinó pintar paisatge i llum, que és la lliçó que li ensenya el seu oncle, que és aquest grandíssim pintor, localíssim pintor, que és en Joaquim de Miró i Argenter, que d'ell es deia que només volia pintar Sitges i per Sitges, i això és claríssim, perquè si no fos que el van empènyer a portar els quadros al Saló de Belles Arts de Barcelona i algun lloc més, mai de la vida hauria sortit d'aquí, però pintava molt. A més, com a artista era una persona molt destacada, és a dir, era autodidacta però amb un gran domini de la tècnica, que això d'alguna manera et fa pensar que devia tenir un do especial, i a més, com a personatge, era un personatge molt singular i molt diferent dels altres. Era l'ateu oficial del poble, com ja sabeu molts de vosaltres, era un home tremendament solidari amb la causa obrera, és a dir, més d'una vegada havia pintat, havia donat quadros que exposaven al cap de la vila, a Can Burguera, a l'aparador de Can Burguera, a benefici de les vagues de l'any 13 i de les vagues que hi havia hagut anteriorment. Això ho hem anat recopilant així de cara a una possible biografia, però a més la seva visió tampoc és idealista, és a dir, és una visió de paisatge molt realista, jo penso que és molt verista per agafar el terme italià, i és una visió que aquest verisme el traspassa en el seu nebot Quimet, que li deien Quimet quan era jove. Aquella fotografia que estan tots dos al banc d'aquí baix al baluart, al banc de baix de la fragata, doncs és molt explícita, ja la coneixeu. Bé, Sunyer comença com a luminista. Al cap de pocs anys, quan és un jove que està en edat de quintes, se'n va de pròfug a París per no anar a la guerra colonial. En el llibre explico les raons, més d'una, que tenia per no anar a la guerra colonial. Només diré que el seu oncle matern, o sigui, era precisament el general de la independència cubana, vull dir que per tant no estava al costat de les tropes espanyoles, sinó que estava al bando contrari, el bando dels bons, diguéssim, i això, evidentment, doncs amb ell li comportava algun tipus de problema més enllà del rebuig enorme que sentia per la guerra. Total, va agafar el portante, se'n va anar cap a París, un cop morta la seva mare aquell estiu, tot va venir de cop, i ella va canviar radicalment, perquè allà es va topar amb una realitat urbana que òbviament no era la de Sitges, la llum òbviament tampoc no ho era, i va esdevenir un pintor que va tenir unes arrels molt importants en la corrent miserabilista
i també la pintura urbana dels jardins de Luxemburg i després del món de l'espectacle, etc. Una evolució molt interessant, però que es va veure troncada per diversos fets. D'una banda, la visió de l'exposició de Cézanne, el 1907, la gran antològica, que li va fer entendre que ell ja tenia la fórmula exhaurida i que havia d'anar cap a una altra cosa, i la descoberta del primitivisme a partir de l'exposició... Estàs anant molt ràpid, saps? Anat molt ràpid, Espera un moment, doncs no un moment perquè no, el tema de París... Vull dir que, a veure, Sunyer, a partir d'aquesta evolució, quan torna, es planteja el paisatge de Sitges, ja no dic res més, durant una etapa molt llarga, que és de l'any 8 fins al 18, fins al 23, i això ja ho anirem veient, i després, el que també vull remarcar, tot i que aquí no en parlo, és la seva plena immersió en el Novecento italià, que vol dir en un abandonament del paisatge i en una incursió molt personal, però molt, diguem-ne, canònica, cap al que seria el Novecento, el primer Novecento italià, que la professora Pontitge ha definit molt bé, i que té característiques lleument diferents del que és una objectivitat alemanya, de la qual en parlava l'altre dia molt bé la Mariona Seguranyes. Sunyer està a la banda italiana, tampoc avançarem esdeveniments. I això perdura fins a l'esclat de la guerra, i després ja entra en una línia figurativa, jo diria un figurativisme líric, que fa que en Gabriel Ferrater, el jove Gabriel Ferrater, l'hagués definit com el pintor de la felicitat. Bé, això és una visió molt personal i molt poètica d'en Ferrater, hauríem de parlar de més coses, de la figuració, però amb això vull dir que va tenir una trajectòria que no és només l'època de París, o no és només el retorn i l'ocentisme, sinó que és molt més rica i sobretot molt més complexa. Això és el que tant jo mateixa com sobretot els diferents col·laboradors d'aquest simposi vàrem demostrar amb imatges i amb paraules i ara en aquests textos. Fins aquí. Bé, jo només volia comentar una miqueta, fer-ho una mica cronològicament. Hi ha una part, al meu entendre, de l'obra de Sunyer que és menys coneguda, molt menys coneguda, i que inclús hi ha gent que no sap que va existir, perquè situa l'obra de Sunyer directament en el noucentisme, com si aparegués aquest pintor a partir de 1906 o 1910, i té tota una trajectòria a París, que aquí en aquest simposi està treballat en 2 articles, un sobre la col·lecció de dibuixos i gravats, fins del 1896 al 7 del Museu Nacional d'Art de Catalunya, i l'altre per l'Eliseu Trench, que es titula Joaquim Sunyer i les arts gràfiques. Ràpidament, jo el que voldria dir és que penso que aquesta trajectòria parisenca és d'una modernitat aclaparadora. Realment, Sunyer, quan arriba, sent molt jove, l'any 96, a París, es situa en un bàndol, diguéssim, de la plàstica d'aquell moment molt radical, al voltant de l'estètica, podríem dir, anarquista, d'una estètica que té en el punt de mira la gent pobra, les dones que netegen la roba, els miserables de París. Ell mateix viu en unes condicions absolutament miserables, que ell en parla diferents vegades. Diu, un article biogràfic d'ell, escrit l'any 30, diu: a París al vespre s'acosta als molls del Sena per poder menjar la sopa i les sobres de menjar de les tripulacions de les barques que es reparteixen a aquella hora del dia. O sigui, viu en un hotel amb unes condicions absolutament miserables i, de fet, fins bastant avançat, fins al cap de 3 o 4 anys de viure a París, no ven el primer pastel. Per què fa obra gràfica? Perquè no té ni tan sols diners per comprar els olis. Ell arriba en un moment en el què les arts gràfiques a París tenen una explosió importantíssima, en primer lloc perquè hi ha una gran clientela, tant de cartells com de gravats, de litografies i d'aiguaforts. Neix l'aiguafort a color, amb una força molt important, i ell s'enganxa a aquest carro ràpidament. He sentit dir a algú, no sé si estaria molt d'acord o no, d'alguna manera que si Sunyer hagués acabat la seva obra, podríem dir l'any 1907, amb aquests anys primers de París, ja seria un artista molt destacat, molt important.
com avançava la vinyeta, a partir de, anem passant obres d'aquest moment, de París, aquestes obres que estan, al meu entendre, molt més enllà de Steinlein i de molts altres gravadors d'aquell moment, primer en aquest acostament en el món d'aquest miserabilisme, després hi ha una mica més obert a la petita burgesia de París, als jardins de Luxemburg, etc. Però d'una manera, penseu, tot això és anterior a 1901, això que estem veient, 1902. Aquestes figures realment fantàstiques, aquesta volumetria, que ja parla del que serà una miqueta del que veurem després, amb aquesta estructuració de les formes, aquesta geometrització, aquesta figura és absolutament escultòrica, podríem dir. Sembla més el dibuix, una obra d'un escultor que no pas d'un pintor. Aquest París que es desdibuixa sempre al final, entre boires i més que boires, entre les boires del carbó, de la contaminació. Aquesta vida quotidiana no sempre massa amable. Després hi ha aquesta època amb aquestes obres a color ja dels jardins de Luxemburg, on de fet tampoc retrata l'alta burgesia ni l'aristocràcia parisenca, sinó parelles joves, on la gent, diguéssim, d'un espectre popular no tan radicalment, diguéssim, miserable o pobre com feia abans. Algunes de les obres gràfiques, algunes dels gravats que fa a París en aquells moments són realment radicalment moderns, com aquest que estem veient, aquesta dona de vermell, que la seguirem veient altres vegades després, amb oli també, aquests balls populars. I aquest pastel fantàstic. I obres ja, diguéssim, a mesura que ens acostem cap als principis de segle, o passat als principis de segle, l'obra de Sunyer s'aclareix d'alguna manera. Els pastels tenen una mica més de vida que tota l'obra aquesta gràfica i comença a pintar l'oli i fixeu-vos aquest pastel fantàstic, que ho diu aquí 1900, que ens recorda una miqueta? Ens recorda una miqueta l'estètica del jove Picasso, per exemple. El jove Picasso que just està arribant a París en aquell moment i es trobarà això, aquest tipus d'estètica. Què passa a partir de 1907? Abandona París, torna cap aquí. Abans de tot això han passat una sèrie de coses, al meu entendre una mica importants, i és el tema que tu avançaves, que he posat algunes imatges. Aquí tenim aquest bust de Mallol fantàstic de la col·lecció Subirachs, en el que ens serveix una mica per introduir la figura de tota aquesta connexió de Sunyer amb aquest món cesanià, en aquest món també de la Catalunya Nord, amb aquest món d'aquest primitivisme, que és una mica anterior al nostre noucentisme, tampoc són unes dècades, però sí que són uns anys, i que ell d'alguna manera hi té la vista posada. Tenim obres, per exemple, que probablement ell va veure, de Gustave Violet, aquí a Cau. Aquest escultor que fa uns anys li vam dedicar la seva primera i única exposició que ha tingut fins ara, tant aquí a la Catalunya del Sud com a la Catalunya del Nord. Aquest personatge que està a la col·lecció de Santiago Rossinyol, amic de Rossinyol, i que ja inicia aquesta cosa sintètica, aquesta cosa propera a l'estètica de Gauguin, que acabarà inundant tota l'estètica dels pintors i els escultors de la Catalunya del Nord. Aquest Violet, però també això és una obra. Aquí darrere vam exposar fa uns anys aquesta obra magnífica, ocupava tot, recordeu, ocupava tota aquesta paret, era un taló, és un taló de teatre que ens va deixar l'Ajuntament d'Elna amb bastants esforços, i que és d'Enterrús i que d'alguna manera, això és de 1905, 4-5, i per tant avança ja l'estètica noucentista, les veles llatines, aquesta naturalesa, diguéssim, natura sintetitzada, a l'Maurice Denis també, etc. D'aquestes fonts veurà Sunyer i farà la seva lectura personal i d'alguna manera tota aquella, podríem dir, foscor, no sé si foscor, però sí aquella estètica parisenca, d'aquesta misèria, tot això, s'omple de llum, i sobretot de raciocini, al meu entendre, d'ordre,
Avui en dia l'Orde no està massa ben valorat, però penso que s'ha de parlar també d'això. Això és una obra, per exemple, només una comparació, això és una obra també de Tarrús i això és una obra de Sunyer. Sunyer 1910, Tarrús 1905. Si em permets fer un incís en això. Si em permets fer un incís en això que deies, precisament a partir de l'exposició d'en Gustau Violer que vam tenir aquí i del catàleg i de les recerques sobre primitivisme que han fet en els últims anys, jo crec que estem obligats a fer una lectura molt diferent del naixement del noucentisme. És un repte fer-ho, perquè evidentment ens trobarem que potser hi haurà conceptes i qüestions que haurem de plantejar de manera diferent. Però jo en aquest moment estic totalment convençuda que la pintura dels nord-catalans, sobretot, que fan aquests anys i que vam veure aquí i que més està catalogada, doncs és la que és el fonament d'aquest mediterranisme que tampoc ens ha arribat en el seu moment, diguéssim, d'estudi, però que és el substrat immediatament anterior al noucentisme perquè és el mateix. I per tant, jo crec que a partir de l'aportació dels nord-catalans hem d'interpretar el noucentisme plàstic, si més no, de manera diferent i en clau europea, que és el que moltes vegades quan estudiem a la història cultural, a la història de l'art, o de la literatura, també penso en la poesia d'en Morià i companyia, del mediterranisme, és a dir, no fem. Per tant, és un canvi de paràmetre, un canvi de via de recerca, però precisament aquesta aportació dels nord-catalans que tu vas fer amb el catàleg i amb l'exposició Violer ha donat molts paràmetres interpretatius que s'han de continuar treballant en aquest sentit i les sorpreses em sembla que també seran grans. De moment hi ha aquestes comparatives i sobretot cronològicament això, bé, d'alguna manera és allò que explicàvem sempre, aquesta frontera suposadament entre França i Espanya, entre la Catalunya del Nord i del Sud, és una frontera purament geogràfica, però no és una frontera mental. Tots aquests pintors de la Catalunya del Nord, si feien gravat, per exemple, publicaven els seus gravats a Barcelona, si feien llibres, publicaven els seus llibres a Barcelona. La seva capital cultural era Barcelona, perquè Perpinyà en aquell moment era un reducte molt petit, una llengua comuna, un paisatge comú. Per què? Perquè tots aquests pintors venien a pintar la Costa Brava de la mateixa manera que els pintors catalans pintaven a la Catalunya del Nord. Hi ha una, entre cometes, contaminació constant i Sunyer està atent a això. Sunyer fa un canvi d'aquella estètica parisenca, hem vist aquella foscor, aquell inici del color, l'exposició de Cézanne, sobretot això de 1906, però sobretot la mirada a Cézanne i la mirada a Ceret, quan va a Ceret, i aquí troba això. Per això he posat aquell bust de Mallol, l'escultura, la icònica escultura a la Mediterrània de Mallol de 1905. Tot això és aquesta estètica que està efervescent i que és una estètica moderna. És figurativa? Sí, és moderna. Al mateix temps, què està funcionant aquí? Matís està a l'estac pintant amb colors lliures, no naturals, el fubisme, i això va paral·lel i també és una manera moderna, diguéssim, aquesta arcaïtzació, aquest primitivisme, sense abandonar la figuració, és el que fa tota aquesta gent i el que farà, evidentment, Sunyer amb aquesta magnífica platja de Sant Sebastià, que té aquest punt, diguéssim, tant de síntesi, però està parlant del mateix, d'aquest mar, d'aquest cel, compartit absolutament amb els del nord, o aquesta imatge, com feien també els pintors de la Catalunya Nord, aquesta cosa popular, els pescadors. Ell canvia, diguéssim, d'alguna manera aquesta gent marginal de París per a la gent, diguéssim, per al món del treball, per al món quotidià, etc., de Sitges. I aquí comença la reflexió sobre allò que parlaves tu, i que la crítica dels anys 20 també en parla, això són més... El tema aquest, com parla Junoy i altres crítics d'aquell moment,
d'aquesta figura humana quasi bé tectònica, quasi bé muntanya, aquestes dones muntanya, aquesta muntanya en forma de... aquesta relació entre una cosa i l'altra, que és fantàstic, i és part una miqueta d'aquesta... l'originalitat de Sunyer ve una mica d'aquí, d'aquesta nova natura que s'inventa i que té molts contactes amb moltes coses, amb Cézanne, certament, amb aquests pintors primitivistes, però sempre amb una veu absolutament pròpia i original, que és el que demanem a un creador, que sigui capaç de sintetitzar i donar una veu pròpia. I aquesta força que té és la que li ve del paisatge. Més enllà de la idea d'ordre i de la idea d'estructura, que evidentment és el que pren a l'exposició de Cézanne, és a dir, també amb els antecedents dels nord-catalans, però els quadres de Cézanne el que li mostren és l'estructuració del paisatge, que a més no té res a veure amb les lliçons de perspectiva ni res que s'hi assembli, perquè si alguna cosa, entre moltes coses de les que fa Cézanne és carregar-se allò gairebé 20 segles de perspectiva, és a dir, ho destrueix completament, és com un esventrament, per dir-ho de manera gràfica. El que fa és posar la mirada en un altre lloc i sobretot articular l'estructura de l'obra des d'una altra manera. Per tant, es carrega tot el que és la perspectiva, que és una de les seves característiques de modernitat. D'altra banda, la gran aportació de Sunyer és doble. D'una banda, de cara als sitgetans, i això ho hem de dir aquí a Sitges, perquè si no ho diguem aquí doncs tampoc té sentit, ho podem repetir a fora però ho hem de dir aquí, és a la persona que es planteja el paisatge de Sitges des de la seva nuesa, des de la seva aridesa, des de la seva pobresa i des d'aquestes vinyes que ja han passat per la crisi de la filotxera, perquè estem a primers del segle XX, la crisi ha estat a finals del XIX, o sigui, quan comença el cant del cigne de tot el que és la plantació de la vinya. De fet, aquí, això és el, diguem-ne que és el fondo que hi ha, podeu reconèixer la silueta quan mireu cap a les muntanyes, aquesta silueta que baixa per aquí al marge llarg i aquesta línia recta d'aquesta carena d'aquí la podeu reconèixer físicament. És a dir, eren paisatges que havien estat bàsicament de conreu pobre, conreu de secà, però que evidentment que en aquest moment ja ho comencen a no ser, tot i que encara hi haurà molts trossos conreuats. Llavors, aquesta pobresa del paisatge, aquesta aridesa, ell la redescobreix pintant. No se li hauria, amb cap luminista se li hauria acudit pintar les muntanyes del Garraf i pintar el fondo d'en Selva i pintar els paisatges de la vora de Miralpeix, les fondalades de Miralpeix, ni pintar les fondalades de la Riera de Ribes mirant cap a les Torres. Res d'això. No era paisatge pictòric per un luminista. Sí que ho és per Sunyer, perquè més enllà de l'anècdota i del tema, més enllà d'aquesta imatge verista que fan en molts de casos els luministes, ell el que va és a buscar l'estructura. I aquest paisatge de Sitges tan desnerit i tan nu és el que li dona la capacitat d'estructurar i la possibilitat de crear el seu propi llenguatge. Per tant, és una doble aportació, l'aportació de descobrir un paisatge nou, una mirada nova cap a aquest paisatge que fins a aquell moment no valia la pena ni de fer-ne fotografies, i, d'altra banda, l'aportació de crear el seu propi llenguatge, i fixeu-vos la diferència que hi ha entre el tractament de la carena i les muntanyes i les fondalades d'entremig amb la dels arbres i el primer terme. És a dir, el primer terme és ondulat, el segon terme és purament geomètric, gairebé podíem traçar, com en el quadre de Sant Sebastià també, gairebé podíem traçar amb línies rectes els plans, els diferents plans pels quals es desenvolupa. Aquesta és la seva gran troballa, que després anirà treballant de manera més compactada, de manera més geometritzada, sobretot a partir del moment que va a Ceret. Entre el 12 i el 15 que va a Mallorca són 3 anys en què treballa molt a fons l'estructuració. Tenim imatges aquí de... No, això és una altra... No, passa més. Aquí. O sigui, entre l'any 12 i l'any 15 el que fa és articular no només la natura sinó la figura humana. Per dues raons. Primera, perquè l'anada a Ceret coincideix amb el gran desenvolupament de la idea del cubisme
que ell, si bé no l'aplica al 100%, sí que també afina la seva idea d'estructura. Però d'altra banda, l'any 13, quan va a Itàlia, fa el seu viatge particular i artístic a Itàlia i descobreix els nus estructurats i articulats de Luca Signorelli a la catedral d'Orvieto, el judici final sobretot, l'aplica de manera gairebé calcada en els nus femenins. Per tant, res a veure aquests nus que veieu aquí amb aquesta figura femenina o altres figures femenines que sorgeixen també el 1908, el 1909 o el 1910. Tampoc ens hi aturarem. Aquests nus al bosc que veieu aquí, que són de l'any 15, formen part d'un cicle molt interessant que comença el 1913, final del 12, que ja comença a dibuixar i a pintar nus al bosc, i acaba l'any 23. Perquè una altra cosa que ara ja és molt evident en Sunyer és que treballa per cicles pictòrics. Hi ha el cicle del Clot dels Frares, al qual m'hi refereixo força en el llibre, i la coberta, que l'heu de mirar així, és a dir, us donarà la idea de la riquesa pictòrica d'aquesta imatge del Clot dels Frares de 1913. Hi ha aquest cicle que va entre el 12, aquesta primera, a veure si la trobo, aquesta primera imatge és de l'any 12, és molt més primitiva que la imatge del 13, que és molt més complexa, fixeu-vos, quin canvi de llenguatge també, o sigui, del primitivisme cap a un reforçament de l'estructura. Aquest quadre és formidable perquè ho explica tot, o sigui, pots explicar tot Sunyer a partir d'aquest quadre, cosa que ara no farem. Però, en tot cas, sí que hi ha canvis interns que fan que el seu llenguatge es perfili i s'afermi cada vegada més amb més contundència. Per tant, el cicle dels nus al bosc, tornant-hi, és gairebé paral·lel al cicle del Clot dels Frares, però s'allarga més per aquest tractament finalment que acaba fent dels nus cap als anys 20, 21, 22, 23, no més enllà del 23, i és perquè a partir del 19 comença a mirar el que és el cos humà amb els ulls del Novecento, que dèiem. És a dir, prioritzar la figura humana i prioritzar els trets més distintius de la figura humana sense arribar a glaçar-la, realment a fer aquella operació que feien els de la nova objectivitat alemanya, que era donar-los aquell toc de fredor absolutament distant, i en canvi el Novecento italià el que té és una visió molt més humanitzada, però sempre prioritzant la figura humana i amb molt poc paisatge. Val a dir que en el tercer simposi de noucentisme que es va fer a Nova York l'any 23, els alumnes italians de Florència i de Pisa van parlar d'un aspecte molt col·lateral del Novecento, que era el paisatgisme, exemplificant-ho a la pintura de Joaquim Sunyer, cosa que em va deixar absolutament corpresa. Va ser un xoc, una revelació. Aleshores, en aquest sentit, fins i tot és visible i és patent que Sunyer, diguem-ne, participa d'aquesta estètica del Novecento i que, a més, l'aplica sobretot a l'exaltació i al coneixement i a l'articulació de la figura humana, conservant sempre un to d'humanitat que la nova objectivitat alemanya perd del tot, que és la gran diferència entre un moviment i l'altre. Sí, perquè la nova objectivitat alemanya el que fa és d'alguna manera deshumanitzar. Totalment. Deshumanitzar, estem a Alemanya després de la Primera Guerra Mundial, amb una situació, una crisi, podríem dir, mental, el passat ha estat un drama, i d'alguna manera la pintura que sorgeix d'allà és una pintura que està deshumanitzada, com la pròpia societat. En canvi, Sunyer no participa d'això, sinó més aviat del Novecento, o d'aquesta, és el que explica una mica, explica la Mariana Seguranyes en el seu estudi, la idea d'aquesta aproximació a aquest, que en parlàvem la setmana passada, parlant també de Carbonell, aquest realisme que s'ha vingut a anomenar realisme màgic, que potser no seria una paraula massa ben d'allò, perquè la gent potser busca, amb aquesta màgia, busca coses que no hi són. El realisme màgic vol dir senzillament un realisme que el que fa és allunyar-se, sense deixar la figuració, allunyar-se del mimetisme, allunyar-se de la còpia exacta dels rostres, de les anatomies, i cada vegada aconseguir una síntesi, però una síntesi humana.
allunyada ja d'alguna manera del món cesarià, no tan estructurat. I és aquesta evolució que també té Sunyer. I deixa'm afegir una cosa. Parlant del Novecento italià, el que vull recordar aquí és que ell també d'alguna manera s'apropa en aquest Novecento per coneixença gairebé personal d'alguns dels pintors que després van ser del Novecento que també havien fet la carrera de París. Per exemple, l'Ubaldo Opi. L'Ubaldo Opi, del qual es reprodueixen obres en aquesta revista de la Mà Trencada, per exemple, o la revista d'art, als anys 20, l'Ubaldo Opi havia viscut al Bateau Lavoir, havia estat veí de Picasso i, quan Picasso va deixar la Fernando Olivier, va esdevenir l'amant ocasional d'una bona temporada de la Fernando Olivier. És a dir, que Sunyer, l'Opi, la Fernanda, Picasso, tots eren una mena de comunitat, no sé si dir-ne comunitat perquè també tenien les seves rivalitats i els seus malsentesos i les seves relacions complicades, però eren un nucli de gent que compartien espais i compartien una determinada manera de respirar els canvis artístics. I curiosament, l'Ubaldo Opi després, quan torna a Itàlia, fa una evolució que òbviament no passa pel que va passar a Sunyer amb el tema del paisatge, però se'n va directament a congriar aquest Primo Novecento, que després, evidentment, tindrà molt a veure, per exemple, en les cosidores i en alguns altres quadres que hem vist aquí. Aquestes cosidores fantàstiques. Que totes tenen nom i cognom, eh? De la col·lecció Ibarra, que a la vinyeta us pot dir nom, cognom i DNI no, perquè no n'hi havia, però quasi bé totes elles. Sí, totes com els de Calaforn, que tots tenen nom i cognom. Bé, aquest retrat magnífic, no? Antogores, aquesta mirada, I després aquesta... La Maria Dolors. La Maria Dolors, aquest tipus de retrat tan... És aquest sintetisme. Jo el que sí que voldria dir és que hi ha un article que li vam demanar a la Susana Portell, d'alguna manera aquests articles quasi tots són per encàrrec d'aquí de la casa, per dir, bueno, a veure, obrim noves línies que no han estat treballades fins ara, era el tema de la recepció crítica. La recepció crítica vol dir com entén, diguéssim, la societat catalana d'aquell moment, la pintura de Sunyer, com es rep això? Es rep com una cosa disruptiva, una cosa que no s'entén, una cosa que... I realment és curiós, perquè aquest repàs que fa la Susana Portell magníficament amb el seu article, te n'adones que sempre hi ha aquesta idea de la modernitat, la idea d'expressar modernitat i comprensió. La idea és el mateix col·leccionista o el mateix crític que avala l'avantguarda, avala l'obra de Sunyer, com una idea de modernitat i aquesta comprensió de la societat catalana, tant de la crítica com del col·leccionisme, del galerisme, etc., de la seva figura. Això pot semblar una mica estrany, molta gent que no hi entén massa pintura veu això i diu això és de l'any 15, això és de l'any... Doncs bé, realment en aquell moment, i després bé, el tema... Jo volia anar acabant una miqueta amb el tema aquest per parlar del tema de la recepció crítica. Ui, aquí ens falta una imatge aquesta. El tema d'un treball que s'ha fet abans d'això, i molt més important que això, evidentment, que és el tema de l'obra completa, l'estudi de l'obra completa, i en aquest sentit penso que Sunyer té la sort de tenir uns familiars que s'han dedicat a picar pedra durant molts anys, per poder tenir la seva obra completa publicada. Publicada com? Online, la seva neta, l'Isabel Sunyer, i el seu marit, ara no me'n recordo el nom, em sap greu. Juan. Sí, però no recordo el cognom. Han fet una feina bestial. Això és un llibre de l'any 1975, de Rafael Benet, que venia a ser una primera obra completa de Sunyer, en el que aquest personatge el que fa és, el Rafael Benet, cataloga 741 quadres de Sunyer. L'Isabel Sunyer i el seu marit tenen publicat online, ho poden buscar, obra completa de Sunyer, 7.400. És una bestiesa. És una feinada brutal. Per entendre bé, per poder estudiar, per poder difondre l'obra d'un pintor o d'un escultor, és bàsic que tingui l'obra completa publicada.
L'obra completa és la seva biografia artística. Sense això és molt difícil perquè tots són suposicions. Però un cop està una cosa darrere l'altra, i en aquest sentit sé que és una feinada, perquè realment s'ha de picar molta pedra buscant les obres, però és una feina que penso que s'hauria de fer, que probablement no hauria de fer els familiars, sinó que s'hauria de fer des dels museus o des de les universitats, com una de les feines, diguéssim, d'excel·lència necessàries a l'hora d'afrontar la història de l'art del país. Sunyer és dels pocs que en té, molts pintors, Rossinyol també, evidentment, però hi ha molts altres pintors i molts escultors de gran qualitat dels que seguim parlant per suposició, perquè hi ha una part importantíssima encara segrestada en col·leccions privades o en llocs on no podem accedir i per tant no podem conèixer i per tant tenim un buit de coneixement molt important que a l'hora d'intentar explicar la seva obra es fa força difícil, es parteix en la suposició. El treball d'aquest matrimoni ha estat extraordinari i penso que en aquest any Sunyer, que d'alguna manera acaba ara, perquè Sunyer va néixer el 22 de desembre de 1874, per tant començar amb la celebració de l'any Sunyer aquell 22 de desembre, que acaba ara, el proper 22 de desembre, hi ha dues coses sobre la taula, el treball aquest magnífic de l'obra completa i aquest seminari, i espero, i és una mica el que deia el director abans de començar, la idea aquesta de venia a dir no ens l'acabarem, aquest senyor hi ha molta més cosa a dir i podem seguir treballant, això sí, amb la facilitat de tenir aquesta obra completa i de poder investigar i crear moltes noves direccions de treball. Jo el que volia comentar, afegint sobretot el meu agraïment com a sunyeriana a la Isabel i al Juan d'haver estat 15 anys treballant, que està dit de seguida, i recopilant tota l'obra amb tot el sistema de referències, que no té preu la feina que han fet. L'antecedent immediat d'això és aquest llibre d'en Benet, però aquest llibre va ser treballat a 4 mans entre en Rafael Benet i en Jaume Sunyer, el pare de la Isabel. Aleshores jo vaig començar a interessar-me per en Sunyer als anys 80 i vaig tenir moltes converses amb en Jaume Sunyer i si tinc els noms de les cosidores i de la gent de Calafòrnia perquè el Jaume me'ls dictava, tinc el catàleg que va fer de l'exposició que va fer la Caixa el 83, on hi tinc un article, és a dir, sobre Sunyer i Sitges ja, que el Jaume em va voler encarregar, però el tinc tot guixat, és a dir, tot guixat amb les coses que en Jaume Sunyer em deia, i aquest catàleg, justament aquest llibre d'en Benet, ja tenia molta informació que després no ha calgut rectificar, és a dir, les rectificacions són mínimes. Ara, la feina d'eixamplament que ha fet la Isabel i el Juan ha estat extraordinària, perquè, esclar, el nombre de pintures que recullen és les que tu has dit, pintura, dibuix, gravat, esbossos i tot, és a dir, és absolutament tot, i realment no té preu per l'investigador o per la persona interessada en l'obra de l'artista. Jo el que volia comentar, també per anar acabant, és que, molt bé, que el 150è aniversari del naixement de l'artista, d'en Sunyer, va ser celebrat a Sitges, és a dir, amb tota la capacitat que Sitges va tenir en aquest moment, que els museus de Sitges vau tenir en aquest moment, i amb els magnífics resultats de fer tota una programació de difusió i també una programació, diguem-ne, de recerca que acaba amb aquest llibre, continua amb aquest llibre, que a partir d'ara serà totalment imprescindible per arribar a tractar aquest Sunyer que coneixem des del segle XXI. Insisteixo perquè això realment és molt important. Ara bé, acabem una cosa i aquest 2025 en començarem una altra, perquè el 2 de novembre farà 50 anys que Sunyer va morir. Amb la qual cosa, aquesta casa jo crec que té algun deure moral de fer alguna cosa més, perquè el que és evident és que si no ho fan els museus de Sitges no ho farà ningú més, perquè el MNAC no ho farà. Lamentablement el MNAC no ho farà. I en tot cas penso que Sitges està en deute permanent amb el pintor, perquè tampoc ha tingut uns grans reconeixements, òbviament té un carrer, etc. Però tampoc és un nom tan omnipresent com potser hauria d'estar amb el tema del paisatge, etc. No ho sé.
és una idea. Jo vull, per concloure, vull explicar una anècdota d'això del reconeixement que diguem que em va explicar en Josep Carbonell i Gené. Ell sabeu que era molt gran, jo era molt jove, però va ser el meu mestre. I me'n recordo que parlant d'en Sunyer, que òbviament s'havien conegut molt, i en fi, era un gran admirador de Sunyer també, vull dir una cosa, deixebles en Sunyer va tenir, deixebles, no deixebles, però gent que es va inspirar en la seva obra per començar, n'hi va haver 3. L'Alfred Sisquella, l'Artur Carbonell i el Lluís de Dalmau. Com que el Lluís de Dalmau va morir l'any 19, queda poca cosa, però hi ha alguns dibuixos publicats i alguns olis en alguna col·lecció particular que mostren justament aquest treball paisatgístic i aquesta visió de la natura i de Sitges. Tanco parèntesi. L'anècdota és la següent. En aquell moment, l'any 56, l'alcalde de Sitges era un senyor d'origen valencià que es deia Rafael Burguera i del Castellar, que vivia justament molt a prop de casa d'en Sunyer, en aquell barri, el Vinyet, i, bueno, si hem mort el Sunyer, què fem? Diu, home, li ha de posar un enterrament com Déu mana, en banda de música i tal. Diu, vol dir? Diu, imagínese que usted es alcalde de Valencia y que se ha muerto Sorolla. Bueno, doncs el va convèncer. El va convèncer. I aleshores, sembla ser no, Sunyer va tenir un enterrament digne a platja Sant Sebastià amunt, és a dir, ell no era un home precisament religiós, ell havia heredat tot l'ideari progressista i radical del seu oncle Joaquim, d'això n'hem parlat, però era un home, avui dia diríem d'esquerres, molt de pensament lliure, molt lliure pensador sobretot. No era precisament una persona de missa, ans al contrari, però va tenir un enterrament pels paràmetres de l'època digne i sobretot des del vessant públic, com si l'alcalde de València hagués enterrat amb en Sorolla. Això, fet gràcia, recordar-ho avui i m'ha semblat que era una anècdota que estava bé per poder explicar aquí. I bé, si teniu alguna pregunta o algun... Sí, jo només dic que m'he oblidat de dir això. Juan Villalba, perdó, el marit d'Elisabet Sunyer, que és un fallo molt gros, no recordo el seu nom, d'aquesta feina que han fet. I aquí hi havia posat a Coquiot. L'últim article d'aquest llibre és aquest article sobre la recepció crítica, començant per les crítiques del Coquiot, que el situa dintre d'una producció europea i li dona una empenta des de molt jove, una visió crítica fins al tema d'en Benet i evidentment el següent seria ja connectar directament amb tota la feina d'aquesta gent. Si teniu alguna pregunta, algun comentari, estarem encantats de respondre. No? Doncs bé, ho deixarem aquí. Gràcies per ser aquí. I si mai teniu ocasió de veure una pintura d'en Sunyer, que en teniu moltes, mireu-vos-el amb ulls del segle XXI, que diu moltes coses. Doncs molt bé, moltes gràcies. Gràcies.